Hola, què tal? Comencem una nova setmana. Sabeu quin dia va ser ahir? Ara us ho expliquem. Entrem al Territori Z. Abans de dir-vos quin dia va ser ahir, mireu aquestes imatges. De día eres todavía más feo, eres horrible. ¿Qué es lo que hacéis ahora que no podéis jalar pollas ni robar? ¿Cómo vivís? Otra vez por aquí. Te dije el otro día, no te denuncié, no puedes estar por aquí. Són de fa 15 dies, a Benidorm, al País Valencià. Dos policies van agredir una dona per ser trans. I ahir, el 17 de maig, era el Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia. I avui en volem parlar. LGTBI-fòbia, és a dir, la discriminació cap a les persones lesbianes, gais, trans, bisexuals, intersexuals i altres identitats de gènere i orientacions sexuals. D'aquí, evidentment, queden excloses les persones cisgènere i heterosexuals, les cis-hetero, persones que s'identifiquen amb el gènere que se'ls assigna en néixer i que alhora senten atracció per les persones del gènere contrari. Us volem presentar dos testimonis que han patit discriminacions en primera persona i també algunes xifres que evidencien tota la feina que encara ens queda per fer. Però abans, el cas que us explicàvem al principi, aquest de Benidorm, malauradament no ha sigut l'únic els últims mesos a casa nostra. Fent una cerca ràpida de notícies, mireu tot el que hem trobat. I què ens diuen les dades? Doncs, sincerament, no són gaire esperançadores. Fa uns dies es va fer pública una enquesta feta a 140.000 persones d'arreu d'Europa LGTBI i us volem presentar algunes de les estadístiques perquè veieu com està la cosa. D'entrada, sabíeu que 6 de cada 10 europeus evita donar la mà a la seva parella del mateix gènere? Dos nois o dues noies per por a amenaces o insults? 6 de cada 10, més de la meitat. I això per què passa? Us preguntareu. Doncs perquè, malauradament, la discriminació continua a l'ordre del dia. De fet, 5 de cada 10 joves europeus d'entre 15 i 17 anys ha patit discriminació LGTBI-fòbica l'últim any. 5 de cada 10, la meitat. I què passa a Espanya? La gent es mostra obertament tal com és? O no? O ho evita? Doncs a la família, 4 de cada 10 joves d'entre 15 i 17 anys no es mostra obertament, no diu la seva orientació sexual. 4 de cada 10, per por, de nou, a insults, amenaces o discriminacions. I a l'escola? Què passa? Algun cop heu vist algun insult, alguna amenaça LGTBI-fòbica o l'heu patit en primera persona? Doncs segons aquesta enquesta, 7 de cada 10 adolescents espanyols ho ha vist. 7 de cada 10, molt més que la meitat. Això vol dir que, per exemple, en una classe de 30 persones, 21 alumnes han vist o han patit comentaris LGTBI-fòbics a l'escola. Ens quedem a l'escola perquè el 25% de les persones LGTBI d'entre 15 i 17 anys amaguen que ho són, 1 de cada 4 que no es mostren amb llibertat. Només ho fan, mostrar-se amb llibertat, el 15%, molt menys. La resta de les persones és una fase intermitja, es mostren una mica oberts. Per acabar, una xifra una mica optimista. 8 de cada 10 persones LGTBI expliquen en aquesta enquesta que han tingut el suport o l'ajuda o el recolzament d'alguna altra persona per ser membres del col·lectiu LGTBI. 8 de cada 10. Això vol dir que 2 de cada 10 persones han estat soles, sense ningú, sense oblidar que no caldria que hi haguessin persones que els donessin suport perquè el que hauria de passar és que acabéssim amb les discriminacions. Aquests són els números que avui us volíem presentar, però són una petita mostra d'aquesta gran enquesta que s'ha fet pública i que evidencia la LGTBI-fòbia. Però us convidem a que, si us interessa, si voleu seguir navegant entre les estadístiques, i entreu en aquest link per veure més dades, comparar entre països, entre edats. Realment val la pena per evidenciar tota la discriminació que pateix el col·lectiu LGTBI. I abans de marxar, com us dèiem al principi, us presentem dos testimonis que han patit LGTBI-fòbia en primera persona. Escolteu-los perquè això realment no hauria de tornar a passar. Estava un dia, era un context festiu i estava asseguda a terra amb un banc amb una amiga i ens estàvem abraçant i tal i aleshores van apropar-se uns nois i van començar com a dir-nos coses i tal i jo vaig decidir contestar-los i dir, no sé, com que ens deixessin tranquil·les o alguna cosa així. I la seva resposta, quan va veure que jo responia i que no em quedava callada, va ser com començar, va incrementar els insults i va començar a dir-nos tipus bolleres de merda, no sé què, que el que necessitàvem era una bona polla, bla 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 bla. I aleshores
no sé què li vaig dir, va decidir escopir-me a la cara i a mi això doncs, em va fer sentir superhumiliada i em va violentar moltíssim, evidentment. Em vaig posar molt nerviosa. Bueno, després els nois van marxar i tal, i jo doncs, amb tots els nervis que no sabia gestionar la situació, per algun motiu vaig decidir anar i comentar-li a la policia, perquè era una festa on no hi havia punt lila, i evidentment si hi hagués hagut un punt lila ho hagués denunciat al punt lila, però doncs no hi havia. I de fet, bueno, ho vaig decidir perquè la majoria de les agressions LGTBI-fòbiques no es denuncien, hi ha un percentatge superbaix de denúncies, i vaig pensar, bueno, potser toca que algú digui alguna cosa, saps? Tot i que jo no cregui que la denúncia legal sigui una solució per a aquest tipus d'agressions, però bueno, no sé, aquell dia doncs mira, vaig decidir fer això i em vaig dirigir a l'agent de policia que hi havia com per vigilar la festa, i la seva resposta primera i única realment, jo li vaig explicar molt nerviosa, ja estava com plorant la situació que havia viscut feia un moment, i la seva resposta va ser però tu què estaves fent? I clar, jo al rebre aquest qüestionament directe, vull dir, quasi sense acabar d'explicar la història i sense que aquell senyor tingués ni idea de res, l'únic que va fer va ser qüestionar-me, doncs evidentment vaig decidir marxar i deixar-ho córrer, perquè no em venia de gust en aquell moment passar per això, ni haver-me de justificar, ni molt menys. Així que bueno, no sé, com aquesta doble agressió, no? Una agressió per ser com soc i ja està per part d'una persona aleatòria al carrer, i després la violència institucional de no tenir un espai on denunciar el que et passa, i a la persona que en teoria, o a la gent que en teoria t'hauria d'ajudar en aquest aspecte, doncs, o l'única gent en el que podia dirigir-me jo en aquell moment, doncs directament qüestionar-me i no creure el que jo li estava dient, no creure que jo tenia una part de culpa en allò que havia passat. No sé quin va ser el moment en què em vaig donar compte de la meva identitat, però el que sí que està clar és que al meu entorn potser es va donar abans del que em vaig adonar jo, no? La típica associació de quan algú, per exemple, jo vaig començar molt de petit fent ballet, no? I ja com això era associat a, doncs, fas coses de nenes, no? Ets no sé què. Ja no només amb els nens, també amb els adults, saps? O sigui, fins al punt que tinc una professora que va reunir els meus pares per dir-li a quart de primària, que jo no sabia el que era el sexe quasi, de dir-li que aproximadament perquè era gay, i era en plan, hola? Només perquè potser tenia gustos o tendències o maneres d'actuar diferents, no? Va ser un dia que estàvem al pati i no me'n recordo com va passar, ni què vaig fer ni què vaig dir, t'ho juro, perquè va ser com superborrós, però de cop jo estava primer d'ESO i vaig acabar en plan rodejat per 3 nois de quart que em van començar a empujar contra la paret i ja et dic, no va passar res més, o sigui, no em van pagar físicament, però va ser més la situació en la que jo em vaig veure sense entendre què estava passant, rodejat per 3 persones que em doblaven en alçada i en tal, empujar-me, i ja em vaig començar a plantejar per què. O sigui, en aquell moment la meva pregunta era per què? Per què el fet que jo ja no m'agradin els nois, perquè en aquell moment ni ho sabia. En aquell moment, de fet, m'agrada una noia a classe. Imagina. No és el fet que m'agradin els nois, és que el fet que jo actuï d'una manera diferent de la norma, o que jo sigui més femení, o m'agradin algunes aficions, o em comporti d'una manera o una altra, o ja no és que sigui femení o no, sinó que no sigui lo suficientment masculí, o no m'agrada el futbol suficient, o no sigui suficient. Això ja comporta o dona via lliure que algú pugui venir i això, i físicament posar-te davant. I després d'una forma bastant burda, no? Que és com quan algú no té arguments que dir-te, és que es nota que realment té la intel·ligència d'una roca, no? I bueno, no sé. Però bueno, hi ha aquest punt en què hi ha moments en els quals ha passat que un taxi ha passat, ha baixat la finestra i ha cridat maricones de merda. Bueno, això, així de cops. Passa que això mai ni a mi els meus amics ens ha afectat. Però el que després pensa, dius, vale, no t'ha afectat, però això hauria d'estar passant a Barcelona. Vull dir, si està passant a Barcelona, imagina't altres ciutats o altres llocs, en plan, què està passant? Segurament altres llocs es baixen del taxi, saps? I no sé, i tot això passant fins l'últim cop, que va ser crec que aquest estiu, que sense jo estar fent res, amb el meu amic anant cap al metro,
d'Urquinaona, me'n recordo des del McDonald's, que hi va fer una hamburguesa fins al metro d'Urquinaona, dins un grup de, potser eren 15 nois, o més, un d'ells va dir, maricón, i jo vaig agafar i vaig fer, perquè estic fart d'aquestes coses, i òbviament no faré, sí, i li vaig fer, pam, i va, i agafa i es posa a cridar ell, es posa a cridar els altres i se comença a apropar els 15 tios cap a mi, en plan de què coño vas, en plan, com si jo hagués començat la cosa. És com jo no tinc res. M'has insultat tu a mi, què penses? Que em quedaré callat? Que diré, vale, ok, sí, soy maricón, insulta'm, pégame, escupe. No, en plan, no em quedaré callat, saps? I menys tenint en compte que soc una persona suficientment privilegiada com perquè aquestes coses no m'afectin o no em traumin. I aquestes coses, doncs, potser perquè és recent, no sé, però vaig pensar encara, vull dir, encara. Aquest dia vaig entrar al metro corrent, vull dir, t'ho dic de veritat, perquè vaig sentir por, perquè hi ha 15 tiros corrents cap a mi, saps? I en aquell moment m'és igual que fos de dia o que hi hagués gent, ningú hagués fet res. Perquè l'arrel del problema, jo crec que ja no resideix a la dissidència sexual o que la gent tingui orientacions sexuals diferents, jo crec que resideix en el tema de la noció patriarcal d'home masculí, dona femenina i home i dona junts per ella. I això és una noció que, ja et dic, que està molt arraigada. I ja et dic, molts cops, jo he conegut tantíssima gent que m'ha dit no, jo no tinc cap problema amb els gais, però que no facin davant meu. Un argument. O no tinc problema amb els gais, però no m'agrada gens quan t'ho tiren a la cara. I el que volen dir és no m'agrada gens quan tenen pluma, quan són femenins. I jo crec que aquí està el problema de tot. Està el problema de que molt cop la LGTBicofòbia i les agressions LGTBicofòbiques són causa i són conseqüència d'aquest problema, de que la societat no és capaç de veure un home sent femení o la societat no és capaç de veure una dona preferint una altra dona en comptes d'un home, no? És aquesta noció de que l'home masculí és com el rei de tot, no? Que tot això ve d'una arrel molt més profunda del que l'estem enfocant. No són atacs aïllats, no són atacs contra un col·lectiu només, són atacs per defensar un sistema que les pròpies institucions ja s'encarreguen de defensar. Esperem que això que ens expliquen no es torni a repetir. Nosaltres hi tornem, com sempre, demà a partir de les 7. Que vagi bé, fins demà.